En primer lloc, vull enviar una salutació als regidors de Benicarló i Vinaròs que han estat presents així per l'interès que tenen en el tema de la, del desmantellament realment de la plataforma Castor per les greus conseqüències que ha tingut per a aquestes poblacions i a tot el Maestrat. Senyories, en primer lloc, hem de citar que Real Decret Llei 13/2004 de 3 d'octubre pel que s'adopten mesures urgents en relació amb el sistema gasista estableix la hibernació de les instal·lacions del magatzem soterrani Castor, així com l'extinció de la concessió d'explotació d'aquest magatzem, sense perjudici de les responsabilitats que puguen ser exigides a Escal UGS SL pels vicis o defectes de la seva instal·lació. També aquell decret parla de la hibernació de la instal·lació, deixant oberta la possibilitat de permetre la seva explotació sempre que realitzen els estudis tècnics necessaris que garantisquen la seguretat de les persones. També estableix el mateix Reial Decret Llei la compensació per la inversió realitzada per valor de 1.461.420 euros a l'empresa adjudicatària Escal UGS. Per l'altra part, he de citar que al respecte ja va haver una sentència al Tribunal Suprem del 14 d'octubre de 2013 en la que va afirmar que la previsió genèrica de gratuïtat en la reversió de les instal·lacions convinguda en l'article 29 de la llei 34/88 de 7 d'octubre havia d'entendre's a reserva de previsions específiques en l'otorgament de la concessió concreta. Vol dir que no podia declarar la seva nul·litat, però això no significava que en si havia dol o negligència de l'empresa concessionària, en tot cas, vaja aquesta percebre la indemnització prevista. Ho dic que això són els quatre punts que me pareixen més importants a destacar en relació a les nostres peticions. Per què? Primer, en relació a la hibernació, la possible posada en marxa de la instal·lació, el Real Decret de Llei contempla que la situació d'hibernació d'aquestes instal·lacions ja construïdes permet la seva explotació sempre que realitzen els estudis tècnics necessaris que garantisquen la seguretat de les persones, els béns i el medi ambient. O sigui, diu que es manté l'interès estratègic de l'emmagatzemament soterrani Castor, així com la imputació dels costos d'ingressos al sistema gasista. És molt important aquest punt, molt més important del que pareix. Per una part, diu que s'hiverna i per en el futur podrà posar-se en marxa, però per l'altra part el que fa és dir que podrà utilitzar-se, qüestió que serà després, al veurem, de la nostra intervenció bàsica per a que l'empresa puga cobrar la indemnització que s'estableix, perquè si no fora així no podria cobrar-la. Aleshores, des del Real Decret Llei el que s'estableixen són els drets de l'empresa a cobrar més que els interessos del que és la pròpia, el propi Consell o els propis adjudicataris, que de cap manera van a poder garantir la seguretat de les persones, dels béns ni del medi ambient, perquè ja hem vist, tenim proves de com se garantix a través d'ahir. En el segon punt sobre la indemnització, diu que accepta la renúncia a la concessió i fixa la indemnització. L'Estat es reserva el dret, el que no diu, fixen, l'Estat es reserva el dret a reclamar als beneficiaris de la compensació les responsabilitats que puguin correspondre per l'incompliment de les seves obligacions, la qual cosa podria acabar excloent la compensació, com a mínim reduir-la. Per què? Perquè el Tribunal Suprem, senyories, no reconeix un dret del concessionari de la plataforma Castor a ser compensat en cas de rescat anticipat de forma automàtica, sinó ho condiciona al compliment de dos requisits. El primer, la operativitat de les instal·lacions. Estan operatives les instal·lacions del Castor? No estan operatives, però el Real Decret ja cuida de dir que en el futur poden estar-los perquè l'empresa pugui cobrar. Però també hi ha un segon aspecte a comprovar, la falta de dol o negligència en la tramitació de l'expedient i també en el que és la realització de les obres. Tot això s'ha de comprovar. No obstant, el Real Decret estableix que en 35 dies s'ha de pagar. Per què? Seguim. No només hi ha que parlar de la indemnització, hem que parlar de les responsabilitats, perquè hi ha responsabilitats, lògicament, nosaltres demanem responsabilitats a l'empresa, a Escal UGS, perquè ha subestimat els riscos geològics, perquè s'ha ignorat i no ha portat els estudis ni les actuacions de forma professional, sobretot a la possibilitat de sismes, que ha quedat demostrada. I també afirmem que no se van seguir les recomanacions de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya sobre les bones pràctiques en la injecció del gas, el que ha fet, ha originat encara en major gravetat els sismes que nosaltres parlem.
També hi ha, clar que hi ha responsabilitats de l'Estat. El govern de l'Estat és qui l'any 2008 en la Direcció General de Polítiques Ambientals i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya va fer algunes consideracions per a demanar eixa mínima afecció al medi natural proper i als veïns potencialment afectats per aquest projecte. Això va fer la Generalitat de Catalunya. No obstant això, en 2009, 23 d'octubre, la Secretaria de l'Estat per al Canvi Climàtic el que fa és atorgar la declaració d'impacte ambiental sense tindre en consideració, malgrat que ja s'havia fet evident, l'apartat del risc sísmic. Però és molt gros, perquè després, el 7 de gener de 2010, la subdelegació del govern de Castelló dona resposta a la plataforma de les Terres del Sénia, però dona resposta en veu de l'empresa. És l'empresa qui va, diu que no aprecia raons per a incloure en l'avaluació d'impacte ambiental un estudi de freqüència de l'avaluació, perdó, de l'activitat sísmica, argumentant que aquestes instal·lacions s'ubiquen, compte, el que diu, en una zona en la qual l'acceleració sísmica bàsica representa un risc molt baix. Això va dir abans dels més de 500 terratrèmols que la gent del Maestrat i les Terres de Castelló van tindre que suportar. Ahir tenim altres qüestions, perquè, clar, curiosament, el Consell també té alguna responsabilitat. Hem parlat de l'empresa, hem parlat del govern de l'Estat, però parlem del Consell, que en el BOE de 5 de març del 2008, torne carrere, mitjançant una correcció d'errors, el Ministeri de Foment va modificar les coordenades marines del projecte Castor. Això va ser quan des de la Generalitat se fan unes al·legacions i demanen informe sísmic. Aleshores diuen, no, que ens hem enganyat, traslladem les coordenades totes dins del territori del País Valencià. I què fa la Generalitat, què fa el Consell? Ignorar-lo. Res. Donar tot el seu vistiplau, calladet, que s'està millor, perquè així hi ha una empresa que ha de fer un projecte i una empresa que l'ha de cobrar. Senyories, la conclusió està molt clara. Hi ha indicis de negligència en el procediment d'avaluació d'impacte ambiental i, per tant, també en l'execució del projecte que han generat molts, més de 500 sismes. Existeix la falta d'informes de risc sísmic que es van posar en evidència i se van demanar prèviament. No es pot considerar que la instal·lació estigui operativa en aquest moment, ni en disposició de ser explotada. Per què? Pues perquè es prohibeix expressament la injecció o l'extracció de gas natural al dipòsit soterrani i avui tampoc es pot garantir que serà explotable en un futur, ja que no se'n descarta el seu desmantellament i nosaltres l'exigim. El Real Decret Llei reconeix la indemnització màxima, li la reconeix i amb molta, molta rapidesa, perquè diu que se li ha de pagar en 35 dies, però oblida la comprovació dels dos requisits que se marquen per a que pugui cobrar. Que estiguen operatives les instal·lacions, que no ho estan, i l'absència de dol o negligència per part de l'empresa. I per què hi ha tanta urgència? L'urgència està lligada al pagament dels project bonds que es van emetre a iniciativa del Banc Europeu d'Inversions per refinançar el deute de construcció del projecte Castor i que s'han de fer efectius, compten la data, a les persones bonistes el 30 de novembre, d'ací pocs dies. Un altre rescat bancari encobert per a una inversió desastrosa, però que algú va decidir invertir en ella i no van ser nosaltres, ni els valencians, ni valencianes, ni ningú de nosaltres van invertir ahí. I ara nosaltres tenim que pagar. Jordi Sebastià, el nostre eurodiputat, ja ha presentat una pregunta prioritària davant la comissió per conèixer si el Banc Europeu d'Inversions va assumir també la compensació econòmica en haver refinançat el projecte mitjançant els projectes bons. Ell també té responsabilitat. El Banc Europeu d'Inversió no pot discriminar entre el que és la responsabilitat tècnica i financera quan va emetre bons per més de 300 milions d'euros i una línia de crèdit per valor de 200 milions més per a finançar un projecte privat que està en desús i que una clàusula abusiva va permetre socialitzar un deute de més de 1.300 milions d'euros que al final, si no posem remei, acabarem pagant tots els contribuents. Mire, senyories, últimament se sent molt, senyors del Partit Popular, parlar de la política per a les persones. Vostès no haurien de parlar, si això va endavant, per almenys totes aquestes actuacions en les quals han participat en un inici des del Partit Socialista, que és qui inicia, però després són vostès qui els han donat també la carta blanca per arribar així. I són els autors del decret que avui estem, que són avui els autors del decret que avui estem intentant esmenar. Vostès no poden parlar de les persones, poden parlar de quines persones, poden parlar de florentinos, poden parlar d'ACS, poden parlar d'Euskalaje, però
no podem parlar de les persones. Vostès no legislen per a les persones, legislen per a les empreses, legislen per als bancs, perquè això, així, senyories, vulguin o no vulguin, hi ha un altre rescat bancari amagat ahir en aquestes pers. Per tant, sobre això nosaltres demanem responsabilitats, demanem que se paralitzi. Si alguna cosa hi ha que hivernar, no és el projecte. Si alguna cosa hi ha que hivernar és la indemnització. Hivernem la indemnització. Esperem a veure aquesta auditoria tan tècnica de la part de la construcció com de tot el procés administratiu, establir responsabilitats i vegem si realment aquest deute és lícit. Gràcies, o deute senyor. Il·lícit, que pareix que moltes vegades aquesta diferència no s'aprecia. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Panyella.